Pau, Rafa, Laura, Lucía i jo, Nacho. Hi havia una vegada una princesa que es deia Blancaneus. Sa mare va morir quan ella era molt xicoteta. Però a la nova reina no li agradava gens Blancaneus. Ella l'odiava. Tots els dies la reina deia a l'espill: «Espill, espillet, qui és la més bonica del regne?» I ella sempre li contestava: «Tu, reina meua». Fins que un dia l'espill li va contestar que la més bonica del regne era Blancaneus. La reina es va posar molt enfadada i va matar al caçador que li matara. El caçador no va tenir bastant esforç per a matar-la i la va deixar lliure. El caçador, per a demostrar-li a la reina que li havia matat a Blancaneus, li va donar un cor de porc com si fos de Blancaneus. Aleshores, mentre estava Blancaneus, va trobar en el bosc una xicoteta caseta, on dins hi havia coses molt xiconites. Totes hi estaven brutes. Aleshores, Blancaneus li va posar a netejar. Ella, molt cansada, va decidir dormir. Més tard, els nanets van arribar a treballar a la seva casa. A l'entrar, es van assustar molt per veure una xiqueta de les seves cames. Els nanets li van despertar i li van dir que qui era. Blancaneus li va dir: «Jo soc Blancaneus». I els nanets li van preguntar: «I tu què fas així?» I Blancaneus li va dir: «Jo estic així perquè la meva madrastra em vol matar. I este és l'únic lloc que he trobat per a refugiar-me». Els nanets li van dir que acceptaria que es quedara, però amb una condició: que sempre que ells anaren a treballar, cuidara i netejara la seva casa. Blancaneus va acceptar. Aleshores la madrastra, en el seu regne, li va preguntar a l'espill qui era la més bonica i li va respondre que era Blancaneus. Aleshores va decidir enverinar una poma i vestir-se de vella. Va anar a la casa dels nanets i li va donar la poma a Blancaneus. Aleshores Blancaneus la va mossegar i es va caure en un somni eterno. Quan van entrar els nanets que venien de treballar, es van donar compte que estava morta i la van portar en una urna de cristall en el foc. El príncep que passava per allà